Now white girl got some ass. Tres.
4. ¿Sí? Perdón, volta y volta y. ¿Sí? Vale, probem això. Anem, tornem, anem, tornem i llavors fem la volta. 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Sí? Fins aquí, principi, anem endavant. 7, 8, fem 1, 2 i 3 i 4, ja es boxin. 6, 7, 8 i obrim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sí? Feu molt bé, eh? Vale. Fem un wave sincopat cap a la dreta. Farem pas darrere i davant. Sí? Farem, espera. 7, 8, fem 1, 2 i 3 i 4 marcarem a darrere i 4. Sí? Darrere, davant i darrere. Som-hi? Un cop més cap a la dreta. 7, 8, fem 1, 2 i 3 i 4. Quan fem aquest 4 darrere, mirarem cap a la dreta i farem sonar els dits. Vale? Per tant, farem 1, 2 i 3 i 4. Sí? Vale, principi, som-hi. 5, 6, 7, 8, 1, 2 i 3 i 4, ja es pot, 5, 6, 7, 8, malucs, fem 1, 2, 3, 4, volta, 5, 6, 7, 8, dreta, pas, cross i darrere. Bé? Girem quart, mitja, i amb els dos peus junts saltem fent quart, quart, fem quart, quart. Sí? Torno, estem aquí. Hem fet quart, mitja, quart, quart. No ho feu fer gaires vegades com estan filmant, eh? Vale? Anem a la dreta, pas darrere i davant, 7. 8, fem pas darrere i davant i darrere. Girem quart, mitja, quart, quart. Sí? Ho hem entès ara? Pas mitja, pas mitja, pas mitja, pas mitja, jazz box en mitja volta, 5, 6, 7, 8. Això és l'apart A. Bé? Principi. Som-hi, anem endavant, 5, 6, 7, 8, 1, 2 i 3 i 4, jazz box, 5, 6, 7, 8, cadenes, fem 1, 2, 3, 4 voltes, 5, 6, 7, 8, dreta, pas, cross i darrere, girem quart, mitja, quart, quart, pas, mitja i jazz box, mitja, volta. Bé? Podem provar la part A, allà? Tota sencera, part A al fons, som-hi, 5, 6, 7, 8, fem 1, 2 i 3 i 4, jazz box, 5, 6, 7, 8, cadera, fem 1, 2, 3, 4, volta, 5, 6, 7, 8, dreta, pas, cross. I darrere fem un quart, mitja, saltem, saltem, pas, mitja i jazz box, mitja, volta. Bé? Fem la B. Sí? Bueno, us l'ensenyo aquí, després ja la farem allà. La B sempre toca la paret del fons, però la farem aquí. Kick i touch, 7, 8, farem kick i point, fem cross, rock, 7, fem això, fem cross i rock, sí? Farem a kick i point, 7, 8, fem kick i point, fem cross i rock, bé? Fem 4, això es diuen chucks, però no sé si n'heu fet algun cop. Girarem, fem 4 vuitens, per tant farem mitja volta. Fem 4 stops amb el peu dret. Fem 1, 2, 3, 4. Vale? La cosa és que... Hola, tornem-nos a girar. Mentre fem els stops, l'espatlla dreta anirà fent cops amb l'espatlla, sí? Per tant farem 1, 2, 3, 4 i tornarem a fer aquest cross que hem fet fa un moment. Cross i rock. Tornarem a fer 4 xocs d'aquests que acabem de fer amb l'espatlla, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4 i anirem cap a la diagonal, farem un pas i tanquem, però fent chest pops. Chest pops són moviments amb el pit, sí? Per tant, anirem a la diagonal, farem 5, 6, 7, 8. Sí? A veure, diagonal, 7, 8, fem 5, 6, 7, 8. I un altre cop el mateix, els 4 xocs per girar. 1, 2, 3, 4. I el pas aquest a la diagonal amb els chest pops, 5, 6, 7,
8. Sí? Ordenem tota la B. Kick i point, 7. 8 fem kick i point, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, creuem, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, i amb el pit, i tanquem, i girem, 1, 2, 3, 4, pas, i tanquem. Sí, són dos temps, pas, tanquem, sí? Tota la veu, com més? 5, 6, 7, 8, kick i point, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, fem 5, 6, 7, 8, girem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sí? Podem fer una A i una B seguides, sí? Provem-ho, tota la A, anem endavant, 5, 6, 7, 8, 1, 2 i 3 i 4, si es boc 5, 6, 7, 8, cadera, fem 1, 2, 3, 4 voltes, 5, 6, 7, 8, dreta, pas, darrere i davant i darrere, fem 4, mitja, salt, salt, pas, mitja, ja es boc, si provem la B, som-hi, kick i point, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, cross i rock, girem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bé? Sí? Fem el tac? Vale, està bé, ànims. Provem, vale, fem aquí. Volta sencera a l'esquerra, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, clar. Volta sencera a la dreta, 5, 6, 7. Saltem amb els dos peus, els obrim, obrim, creuem la dreta per davant, creuem. Girem mitja volta en dos temps, girem, sí? Provem fins aquí el tac aquest, som-hi 5, 6, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fem 1, 2, girem 3, 4, sí? Fem un body roll cap a la dreta, farem 5, 6, i un a l'esquerra, 7, 8. Segueixo amb el tac, anem cap a la diagonal, fem pas, cross i tanquem. I un chest pop, com el davant, sí? Chest pop, tornem a provar això, diagonal, 7, 8, fem 1, 2 i 3 i 4, i el mateix cap a la diagonal, 5, 6 i 7 i 8. Sí? Segueixo i acabo amb el tac. Obrim amb els dos peus, dreta-esquerra, fem dreta-esquerra, toquem a terra, toquem, pugem, sí? Provem-ho, obrim, 7, 8, obrim, toquem, pugem, saltem i tanquem els dos peus, tanquem, fem una pausa i ximi dos temps, ximi, ximi, sí? Provem, hem fet els body rolls, som-hi, 7, provem els dos body rolls, 7, 8, fem 5, 6, 7, 8, diagonal, pas, cross i tanquem, chest pop i pas, cross i tanquem, chest pop, obrim, a baix, pugem, saltem, pausa i ximis, sí? Vale, dec quedar supermona, qui va així. Vale, provem el tac, volta a l'esquerra, tot això ho farem allà baix, Núria, concentra't que et mirem a tu. Volta a l'esquerra, 5, 6, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, saltem, creuem, girem, dos temps, body roll i diagonal, pas, cross i tanquem, chest pop, pas, cross i tanquem, chest pop, i obrim, a baix, pugem, tanquem, pausa i ximis. Sí? Ja està, s'ha acabat. Ara només ho hem de combinar. Per tant, anem a provar 3 A's seguides, d'acord? 3 A's seguides, 5, 6, 7, 8, 1, 2 i 3 i 4, ja es boc, 5, 6, 7, 8, cadires, fem 1, 2, 3, 4, volta, 5, 6, 7, 8, 30, pas, cross, i darrere, fem 4, mitja, salt, salt, pas, mitja, ja es boc, hi ha un altre cop, endavant, 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, cadires, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30, pas, cross, i darrere, fem 4, mitja, salt,
jazz, box i un altre O. 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, cadera, cadera i volta. Volta i la dreta, pas, cross. I darrere fem quart, mitja, salt, salt, pas, mitja, pas, mitja i jazz, box. Sí? Bé, les has? Vale. En farem una. Us explico la seqüència o no cal? Sí. Farem una A, vale? Per tant, acabarem allà. I només farem mitja B perquè té un ristat. Val? Provem la B i us explico on és el ristat. La B allà baix. B, B, B. Som en kick i point. 5, 6, 7, 8. Kick i point. Kick i point. Cross i rock. Cross i rock girem. 1, 2, 3, 4. Cross i rock. Cross i rock. I ristat. La primera vegada que fem la B. Sí? Per tant, aquí tornarem a començar. Sí? Vale. Després vindran tres A seguides, una B. Tres A seguides, una B. Llavors tenim el tac. I després del tac que acabem amb els ximis, vindrà una B un altre cop. Per tant, kick i point. Sí? La música es nota molt, per tant, jo crec que la posem. Us ho vaig cantant i anem mirant què passa.